amb les projeccions d'avui donem per acabada, disculpeu, tota la programació vinculada al 22è Festival Internacional de Curtmetratges de Vinaròs, Agustí Comes. El nostre festival, a poc a poc, ha anat creixent amb la intenció que els curtmetratges estiguin cada vegada més implicats en la vida cultural de la nostra ciutat. Primer, vam instaurar la Macedònia de Curs. Posteriorment, el Vinaròs en Curt Felipe Osam, que lliurarem el dissabte passat. I avui, els curts al curs, en un intent que l'alumnat que encara està estudiant pugui presentar els seus treballs. Hem rebut un total d'11 curts. Les bases estipulen que podran participar curts de qualsevol temàtica. Els directors o directores han d'estar matriculats durant el curs 21-22 o 22-23 a un centre educatiu o fent cicles formatius. La durada màxima serà de 10 minuts i el curtmetratge guanyador rebrà un premi de 300 euros. Avui també us projectarem tres finalistes i entre aquests està el guanyador o guanyadora de l'edició d'enguany. Els finalistes són El Peluche, dirigit per l'alumna estudiant de tercer d'ESO Laia Villena del Col·legi Immaculada d'Alacant. Té una durada de 4 minuts i ens explica la història d'una xiqueta per a qui el seu millor amic és un peluix que li parla. Seguim amb Insercol. Aquest curt està dirigit per Marçal Oliver. Marçal està estudiant direcció de cinema a la Film School de Barcelona. Amb una durada de 9 minuts ens conta que una dona, un home, una nena i un avi es desperten en un lloc misteriós. Estan atrapats, no es coneixen i no recorden com hi van arribar. Junts han de col·laborar per escapar del lloc, però descobreixen que hi ha una cinquena persona. I acabarem amb Por Dentro, dirigit per Darío García Esteve i Guiu Puigbert. Amb una durada d'11 minuts ens explica la història de Martín, un noi adolescent de família humil que viu amb Esther, la seva mare vídua. Esther, per culpa d'un mal d'esquena molt intens, ha de deixar la feina i això comporta que Martín hagi de començar a treballar amb una edat primerenca. Anem a veure'ls.